Em dic Àlex Serra, soc mossèn al Bisbat de Terrassa, estic a la parròquia del monestir de Sant Cugat i ser mossèn és apassionant. Ser mossèn és el regal més gran que he rebut mai. Però és veritat, no?, que tot és un procés, no és algo que reps només néixer o és algo que reps quan tens X edat, sinó és algo que es va donant, que hi ha moltes persones que t'ajuden, que hi ha moltes situacions. I us vull explicar una primera situació que és amb una persona, que és un oncle meu, el Joan Carles, que era mossèn, i és mossèn, però amb el Covid ens va deixar. I va ser una persona molt important perquè va estar abans, no?, quan era jove, no?, el seu oncle meu, el veia sempre. Després, que va ser durant tot el seminari, i una miqueta de temps també vam estar junts abans de que marxés, no?, abans de que morís. I va ser una persona molt important per tot el que em va ensenyar. Tot el que em va ensenyar abans d'entrar al seminari, veure-la ell com a mossèn, com s'entregava, què és el que feia. I realment, la meva vocació no és per una persona, no és perquè tinguis un tiet mossèn, sinó que ve per molts factors, no?, perquè sents una crida real, algo que et porta a deixar-ho tot per al Senyor. I després hi ha una altra situació, que va ser just abans d'ordenar-me, el dia 17 d'octubre. Recordo que em va trucar el bisbe i em va dir: "Mira, Àlex, no et pots ordenar perquè has estat en contacte amb una persona que tenia el Covid", i era l'època 2020 que estava molt fort, no?, tot això que hem viscut. Van ser 13 dies que va ser com un resum de tot el que vaig viure al seminari. Al seminari van ser uns 7 anys i van ser un resum, perquè en aquells 13 dies repasses tot el que has viscut, tot el que tu sents dins del cor, t'ho tornes a preguntar, et tornes a dir: "És veritat això que sento dins del cor? Haig de ser mossèn? De veritat que Déu m'ho demana? M'ho he fet jo durant 7 anys?" I tens 13 dies que tens un dubte de dir: "Segur que és això el que haig de fer?" Però van ser uns dies preciosos, i els recordo com el millor recés, per dir-ho així, en una habitació, el millor que he fet en la meva vida. Perquè en comptes de dir: "Quin pal tot això, no? Quin pal no poder-me ordenar, quin rotllo, tal, no sé què", vaig agafar aquells 13 dies per estar amb el Senyor. Si li vols entregar la vida a algú, no?, t'agrada estar amb ell, no? Si vols estar amb aquella persona, li dediques temps, no? Doncs van ser 13 dies de dedicar-nos un temps increïble. I després, per últim, vull remarcar el fet que em fa seguir. Hi ha dies bons i dolents a la vida humana, tots, siguis mossèn o no, tens dies bons i dolents. Però és veritat també que els bons els disfrutem, els gaudim moltíssim. I els dolents els vivim amb el Senyor, i també, igual que amb els bons, ho fem igual. I és que les persones ens ajuden moltíssim. A nosaltres, els mossens, veure com la gent accepta el Senyor a la seva vida, veure com la gent camina en aquesta fe, és una passada, és un miracle. I al veure miracles tens més fe. I el Senyor fa 2.000 anys feia miracles perquè la gent tingués fe, perquè els seus deixebles creguessin, les dones que el seguien, perquè tothom digués: "Sí, vull estar amb tu, això és veritat, ets el Messies". Doncs a nosaltres ens passa el mateix. A mi em passa moltes vegades que quan veig un jove de 22 anys que li diu al Senyor que sí, que renuncia a tot el que vivia, a tot lo d'aquest món, dic: "Aquí està Déu". I això a mi em dona més fe. Realment és una vida apassionant, és una vida que quan estava al seminari no me l'hauria imaginat mai, i quan ho comences a viure dius: "Jo vull viure així amb el Senyor". No per fer més coses o menys, no per agafar alegries d'aquest món ets més feliç, sinó ets més feliç quan veus que els altres creixen en la fe, creixen en donar-se als altres com va fer el Senyor. I això és la meva vida. Això és la meva vida, que no canviaria per res. Gràcies a tots per tot el que feu pels mossens.